Perquè sàpigues que amb aquest títol, si el títol funciona, t'hi passaràs tota l'entrevista i no sortirem del títol, perquè és l'únic que n'ha arribat a llegir. Això és bàsic. A mi m'agrada molt un personatge del programa de la tarda de versió RAC1, que és el senyor Boïgues, l'home de fet al bar, que aquest li fan fer crítica de llibres. I no llegit res. No, a més ho explica. Llavors, fa la crítica imaginant-se com deu ser, que és una idea fascinant. I penso, quina idea més bona, com no se m'ha acudit a mi fer-la? És a dir, parlar de llibres... Sense haver-lo llegit. Però més dient-ho, obertament. O sigui, reconeixent. Però això és molt honest. És molt honest, perdona, però a més pot tornar a resultar molt bon, perquè pot ser que estigui un llibre catastròfic i que tu el cervell, allò, el títol, et faci, diguem-ne, bullir l'olla mental i em facis... I t'imagines un llibre excepcional i un altre que realment és excepcional, o millor no li sàpigues bé la gràcia, però com que ho dius, no enganyes a ningú. O sigui, el senyor Boïgues no enganya. No enganya, no. Però ho trobo molt, molt honest.